nosaltres així i jo estava aprofitant que tinc una doctora fent-li preguntes. Per què que esteu en casa no se doneu compte? Però on tinc el micro? Així el tinc. Se m'ha pegat la volta, senyor director, us dic molt. És que no me fa cas, no me fa cas. Ja diu que qui s'ajunta en un coixo a l'any, coixo i mig. Quan s'ajunta en el pinganillo i el pinganillo passa de mi, doncs el micròfon ja fa el mateix. Si deia jo que estava parlant, tinguent una doctora, que vosaltres me vegeu tan bé i ens quedem creuades, que això ho faig fatal ara mateix. Però és que si no, és que me fa mal en un vago. No m'havia passat mai, i aquesta cada setmana m'he passat... I ahir sí que vaig estar ahir tota recta, però en la tensió encara me feia més mal. Així n'és que, i estava dient la doctora, pregunta. Bueno, doctora, estic parlant així amb la doctora Maritza Gutiérrez, que és responsable voluntària del projecte Salut Constant de Creu Roja, i a Salvador Duran, responsable voluntari del projecte Enredate de Creu Roja. Què tal, com esteu? Molt bé, moltes gràcies. Bueno, en la vostra també tinc que saludar a Pablo Guerola, que ens està veient i ens ha enviat ahir i ha dit que estic així. El saludem, el saludem. Bueno, què és Enredate i què és el projecte Salut Constant? Bueno, el projecte Salut Constant és un programa per a adults, per a majors. Es un proyecto que está encaminado para la promoción del envejecimiento saludable. Salud Constante, su nombre lo dice. Es un proyecto que pretende una reducción de lo que es ese impacto negativo sobre las personas mayores por el déficit, por el deterioro físico que inevitablemente está ocasionado por el aumento de la edad. Es un proyecto que el objetivo fundamental, entre todos sus objetivos específicos, es una serie de actividades, acciones para mejorar, para tener una calidad de vida dentro del hogar, dentro del domicilio y en contorno de esas personas, en contorno donde ellos se desarrollan. Uh-huh. ¿Y el otro proyecto, Enredate? Enredate es un proyecto que nace al mateix temps que Salud Constant. Per això en el CIRA, que és pionera en València i en la comunitat valenciana en el desenvolupament d'aquest projecte, ha volgut que siga conjuntament el projecte Enredate i el projecte de Salut Constant per a crear sinergies i per a aconseguir que les persones majors puguin en un mateix projecte, encara que són dos, fer el que anem a explicar ara. El projecte Enredate, així com Salut Constant, el que persegueix, com ha dit Maritza, és controlar, fer un seguiment de la salut de les persones majors. El projecte Enredate el que vol és sociabilitzar a la gent major. És a dir, estadísticament s'està comprovant que n'hi ha persones majors amb problemes de motricitat o amb problemes mentals o amb problemes dels dos tipus, que es passen el dia en casa soles perquè els fills treballen o perquè no estan ja els fills, davant de la tele, i la doctora m'ho explicarà millor, això el que és pitjor. Què busca Enredate? Enredate busca compaginar una sèrie de persones majors i contra més millor, perquè afortunadament el centre del CIRA de Creu Roja té molts voluntaris per ajudar, i fer activitats mentals, activitats físiques, activitats conjuntes, activitats de recreo, de xoc, de desenvolupament de la ment, de no estar quiets i que ells mateixa se senten que són encara útils per a la nostra societat. És molt important, això és importantíssim, que quan arriben a certa edat no pensen que ja s'acaba, no? Avui mateix ha vingut un home abans i m'ha dit és que va anar a fer el cumpleaños la meva sogra 100 anys, o sa mare, no me'n recordo qui m'ha dit. I jo li he dit, és que estan arribant a 103, 110 anys. O sigui, queda molta vida per davant. Jo sempre dic que és una segona joventut, no, doctora? L'edat adulta és una... Les persones majors de 65 anys és una etapa molt difícil en la que ells han de preparar-se. Y tenemos que prepararlos nosotros para llegar a esa etapa del envejecimiento feliz, con calidad, activos, independiente, con autonomía. Y eso es lo que se espera de este proyecto.
Entre estas actividades que nosotros realizamos, es importante el control y el conocimiento de su propia enfermedad. ¿En qué consiste esa enfermedad? ¿Qué pueden hacer para controlarla, para evitar que se descompensen? ¿Cuáles son los signos de alarma que estoy mal y que esta enfermedad no va bien? Y entonces se da una serie de capacitaciones, formación, y ellos van aprendiendo, se van socializando entre el grupo, se va interrelacionando, y eso es importante porque esas personas que están solos, enfermos, discapacitados, con disfunciones, ven en el grupo una ayuda, están aprendiendo, están cambiando hábitos de vida que toda una vida la han llevado y no son saludables. Entonces, quizás no puedan cambiar, pero lo van transmitiendo a otras personas. Y esas otras personas, a los hijos, a los nietos. Y eso es lo que es calidad de vida. Entonces, se espera siempre resultados positivos con este proyecto. Es muy importante. Fue una labor muy importante. En un enrédate que al final es va unit con el de proyecto de salud constant. Porque sí que es verdad que tenían muchísimas personas mayores que ellos están bé, volen estar en casa, volen estar a soles, bé perquè els fills estan treballant, volen sentir-se útils, que ahir heu donat en la clau, no?, de, en les activitats que els feu, que se senten útils, que vegin que sí, que encara els necessitem, que els necessitem, no?, perquè una persona quan de vegades, i ja no parla de la tercera edat, parla d'alguna persona més jove que per el que siga entra en una depressió i se sent que ja no val res, que, no?, és un poc el fer valer a la persona. Sí, de fet, el que estàs tu dient, nosaltres tenim persones de 80 i pico anys, però tenim persones de menys de 60 també, que s'han quedat ja que no poden treballar per una minusvalia física, que per desgràcia potser són viudos o viudes, o sigui, i que estan soles, i això està comportant-los pues, des de parlar de futbol, de tonteries, o comunicar-se, que és fonamental. És fonamental això, per lo que dius de l'edat. Porteu, bueno, en la població del CIRE, segons les dades estadístiques d'ARGO, en 2018 la població censada és de 44.393 persones, sent majors de 60 anys 7.964, i un de 7,94% de la població s'incrementa, no? Correcte. Que és el que teniu. Sí. I què pot fer la gent per a contactar amb vosaltres? Bueno, nosaltres tenim molt fàcil. Si tienen internet y saben manejarse por internet, es entrar en la página web de Creu Roja al CIRE y ahí tal. Que no. Están enseñándose. En ello. Que no, ahora te donaremos el teléfono. Y si no, la Creu Roja al CIRE, a nivel del CIRE, la conéis todo el món. Es desplazarse un día allí. Nosotros no estamos todos los días. Preguntar por Maritza, preguntar por mí. O preguntar per el projecte Salut o per el projecte Enredate, i allí la tindran perfectament. Ara vos donarem el telèfon. Però nosaltres incitem i volem que moltes persones, perquè hem fet una crida a unes quantes persones aleatòries que teníem en una base de dades d'allí de la Creu Roja, i molts, alguns han contestat, ai, jo és que sol és com vaig ir al carrer. No és problema, és que venen, però és que no, nosaltres anem a per ells en la furgona de la Creu Roja i les portem a les activitats, siga una excursió, com ahir que estiguérem en el castell de Cullera, o siga en el centre nostre per a fer xocs. No sé, bueno, xocs i activitats en general. No sé si tu vols afegir més coses, añadir com a doctora. Coses. No, està bé. Lo que queremos es que aumente el número de personas, porque realmente sabemos que existen muchas personas que están solo, enfermo, quizás solo porque no tengan la familia cerca, pero están solos porque la familia trabaja, están todo el tiempo en casa, y eso también los ayuda a incorporarse a este proyecto. Y con todas las actividades de información que tenemos, talleres, actividades de acompañamiento, el voluntario hace una función de movilizarlos hacia paseo, yoga, tai chi, hacemos incluso huerto,
acompañamiento a las consultas médicas, porque a veces tienen dificultades para, ¿qué dice el médico? No entiendo. Entonces, el voluntario lo acompaña a las consultas médicas, alguna gestión particular que puedan hacer, que es independientemente de otros proyectos, que no es atención a domicilio, es esquemáticamente en este proyecto. Y este proyecto se evalúa si hubo una aceptación, cambio, porque se incorpora también cambios en lo que son los hábitos, que es importante, de la alimentación, el ejercicio físico. Creo que lo que hay que promoverlo, estamos en la mejor disposición, se van a sentir muy bien en familia y esperemos buenos resultados al final de año. El teléfono que nos has preguntado es el 655-433-032. 655-433-032. Creo, Rocha del Cia. Pues moltíssimes gràcies. No sé si voleu afegir alguna cosa més. Donar-vos les gràcies a vosaltres, perquè jo crec que això és un mitjà de comunicació i de difusió molt important, i tota la gent del CIRA, pues, primer acte, que estan molt orgullós de vosaltres, i segona, que quan vos veja i vos veja, que vingueu cap ací. Vingueu cap a la Creu Roja, que vos esperem. Pues muchas gracias. Muchas gracias por la invitación y estoy muy agradecida por la atención. Gracias a vosotros. Bueno, yo te preguntaría, ¿qué tenía que hacer para el lumbago? Esta posición no, ¿eh? Es incorrecta, pero tiene que trabajar. Entonces, exacto. Mantenga este normal, sentada correctamente y después, bueno... Es que mira, si me recolse, claro, ya tampoco. Un coixinet, ¿no? Un coixinet ahí darrere. No, realmente puede hacer una posición horizontal, acostada, flexione las piernas en una posición 30 minutos y se va a relajar y va a mejorar. Todo no es medicamento, todo no es inyección, las cosas... Gracias, doctora. Vaig a dir al senyor director, m'ha dit que faig el programa a Chità. Igual tenies més audiència. Sí. Moltes gràcies. I calor, no? Puede ser calor, pero bueno, casi muchos especialistas lo que quieren la cosa más natural. Jo ahir després d'ací vaig anar al gimnàs igual, vaig fer cinta a mitja hora, no vaig córrer, vaig caminar i després me trobava molt més millor, eh? Me trobava millor. Per l'exercici? No vaig abusar, vaig caminar normal, eh? Tampoc vaig ficar velocitat. El que volia era estirar un poc. Te fa mal darrere. Ah, sí, sí. Lumbàgia. Exacte. Vale. Pues moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies a vostè. Ens anem, però espereu-se, ens anem uns minutets a publicitat i tornem de seguida, no se'n vagin.